Avui, Pablo i jo eixim pels carrers de València, per així per Benimaclet. Estem a l'estació del metro amb una persona que segur que a molts i moltes de vosaltres vos sona. Ell és... Fran Ferri. I avui està sent nosaltres per fer No hi havia València, nacionalismes. Fran Ferri. Hola. Qui eres, per qui no ho sàpiga? Bueno, soc diputat a les Corts Valencianes i més concretament el síndic del grup parlamentari, que significa portaveu del grup parlamentari Compromís. Molt bé, què és per a tu una nació? Bueno, pues una nació és un conjunt de persones amb uns trets culturals i identitaris propis que han decidit formar una nació i definir-se com a nació i, per tant, pues, bueno, això per a mi jo crec que és una voluntat popular, no? Ser una nació i tindre una sèrie de qüestions que unisquen aquesta nació, no? Pot haver una nació que per a mi és nació però per a tu no? Per suposat. Les nacions... N'hi ha una cançó de l'Oreja de Van Gogh, no?, que parla d'això, de les nacions, i que les nacions poden ser tu i jo, poden ser una nació, pot ser una nació 5 milions d'habitants que té Suècia, o pot ser una nació Andorra, per exemple, no? Molt bé. Apuntem aquesta cançó, no, Pablo? Creus que València, Castelló i Alacant són una nació pròpia? Bueno, jo considero que almenys som una nacionalitat històrica, no?, que és el que diu el nostre Estatut d'Autonomia, i que sí que tenim uns trets identitaris, uns trets culturals que ens podien definir com una nació perfectament, no? I per tant, pues, bueno, si hi ha gent que així ho considera, crec que és una manera adequada, no?, de definir-nos. N'hi ha altra gent que no pensa que som això, i hi ha gent que sí, però bueno, ahí està. Quins trets ha de tindre una nació? Per exemple, la llengua és molt important, no? O una cultura pròpia, una llengua pròpia pot ajudar. Què més podem traure per ahí? Una història, tal vegada? Una història que dona peu a aquesta nació, no? N'hi ha nacions que històricament pues, s'han anat conformant d'antics regnes, d'antics comtats, antigues, diguem-ne, organitzacions polítiques prèvies a l'organització política que tenim ara, que existien ja i que han conformat aquestes nacions, però, per exemple, en Sud-amèrica hi ha nacions que han nascut de nou, no?, del zero, d'antigues colònies de la corona espanyola que es van independitzar i a partir de van formar una nació, i es comparteixen llengua amb Espanya. Bueno, es podíeu preguntar sobre la seva identitat, com s'identifiquen i si pensen que la seva identitat és líquida, no?, com diu aquell filòsof. Ah, que guai! Ho apuntem també a això i no res. Així Fran Ferri, així Rosella, allí Pablo, i a veure què pensa la gent del carrer. Ens dirigim al carrer... Quin carrer és este? No ho pots... Sí, d'Emili Baró. Hem despedir ja a Fran Ferri. Esperem no haver-lo posat en un compromís. Moltes gràcies, Fran. I res, a veure a qui se troben per així, perquè de moment no hi ha ni una ànima. Tu què penses que és una nació? Pues un conjunt de persones o... no sé. Una nació no ho meteu dir a lo que és. Sí? Però això per què és? Pues un conjunt d'ideologies que formen part de tot un país i n'hi ha que respectar-les. Què se't passa per el cap? Un país, un lloc concret? Un lloc. Pots posar un exemple d'aquest lloc per a tu personalment? Per exemple, per a tu València és una nació? No, o sea, yo diría que una nació es un territori, no sé, que les persones que viuen ahí compartixen algo. Per exemple, una llengua? Sí. Nosaltres parlem el valencià. Sí. Compartim esta llengua amb altres territoris o no? Yo creo que sí. O sea, el valencià, el català, el mallorquí i crec que ja està. Jo crec que són dialectes. I som tots una nació perquè compartim llengua segons tu o no? No. Pot posar un exemple de nació? Un exemple de nació, pues, és molt difícil, molt complicat, perquè estar tot conforme, això és molt complicat. I per a vostè,
Creu que una nació té una bandera concreta o pot haver nacions sense banderes? Jo crec que n'hi ha que respectar les lleis i dins d'això cada un pot tindre una ideologia i una manera de pensar. Vostè pensa igual? Igual que meu home. Sí. Molt bé, gràcies. Adeu. Li podem fer una pregunta? És molt ràpida. Estem preguntant què és una nació. Vostè què pensa que és? Valenciano, no, gràcies. Li podem fer una pregunta? És molt ràpida. Estem preguntant per ahí què és una nació. Mos pot ajudar en este concepte per a vostè? No, ¿qué va? No? Lo siento. No, es que yo, como soy del mundo, Ah, molt interessant. Per a vostè no existeixen les nacions, si no no? te importa, es que se van mis amigos. Ah, vale. Como iba atrás, adiós. Hola, li podem fer una pregunta? Si és personal, no. No, estem preguntant sobre el concepte de nació. És tan complicat, això. És molt complicat. És tan molt complicat. Però si vostè pensa en nació, què se li passa pel cap? A mi me pareix que té que ser una reunió de persones i de sers i de tot el que vulguis. Val, Però que vagin tots a una. molt bé. Això de dretes, d'esquerres, de dalt, de baix, això me repugna, perquè això, la passió, la nació està repartit en moltes persones i tot, cada un té una idea i una tal. El que no pot ser és que uno vulgui dir, bueno, jo sóc més que tu o jo... Aquestes coses que passen perquè l'egoisme la du la persona. Creu que n'hi ha nacions que no existissin, que són imaginàries? Ai, això ja no m'arribarà a la idea, no arriba ahí, no crec que sé, perquè la nació és terreno. Moltes gràcies, de veres. Val, adeu. Que siga, per lo menos, aprovat. Aprovar no, excel·lent. Vale. Adeu. És difícil, però la gent mos està contestant. Pues és un constructe complicat, no sabria dir-te. És molt abstracte, no? Podria dir que sí. Quasi tota la que passa pel nostre davant li preguntem, però la gent no sap què contestar. Mira, per ahí va uno que li han contestat abans. Adeu! Mos ha saludat. I tenen molta por a contestar sobre això o directament no saben expressar què és una nació. Tan difícil és, ens preguntem en No hi havia València, el concepte de nació? Per a mi una nació és un país, un conjunt d'idealismes, de gent que pensa el mateix i es suporta els uns als altres. Pues posaré un exemple de nació per a tu. Espanya mateix em pareix una nació generalment unida. I tu que has parlat d'Espanya, Espanya és una nació de nacions? Sí, jo crec que es comparten coses diferents, però la gent es respecta els uns als altres. Tu creus que si s'ajuntem, Pablo, tu i jo, i diguem que pertanyem a esta avinguda i som una nació, tu creus que això serviria com a ser un sentiment nacionalista? Jo crec que no. Tu pertanys a alguna nació, encara que no siga la d'Avinguda Perfumeria? És que... No. Tu tens algun sentiment nacionalista? No, jo... Com de pertanyer a Espanya? A ver, pertenezco a España, estoy muy contenta de vivir en España, pero es eso, no sé, cada país es de una manera, cada país se quiere a sí mismo y todo, entonces... I de pertanyer a un barri? Ja no un país, a un barri? Sí, un barrio. Pues tiene un sentiment, o una falla, una comparsa mora. Sí, pero es eso, cada persona se lo toma de un sentimiento o mayor o menor, pero no sé. Per a tu no existeixen les nacions? No realmente, más que como un territorio y poco más. Per exemple, formar part d'Espanya, per a tu és un sentiment nacionalista? Sí. Sí, no creo en eso. I què som aleshores? Si no pertanyem a cap nació, a què pertanyem? A nosotros, personas,
pues para mí son todos lo mismo. Interessant. I tampoc és per a tu ser una nació compartir una llengua, una cultura, una història. Es más bien cultura más que nación. Es decir, yo soy de Valencia y ni siquiera hablo valenciano, pero entiendo que haya gente que sí, es la cultura, poco más. Tu respectes els que tenen un sentiment nacionalista, no? Sí, I què els diries? Oh, m'encanta Espanya, vaig per ahí. no hay problema. No problema. Correcto. El mateix de València, de qualsevol altre territori. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Vale, adeu. Clar, és que la base és el respecte sempre, no, Pablo? Este xic ho explica molt bé. A mi m'ha agradat. I pots posar un exemple de nació? Per a mi una nació seria, per exemple, el País Valencià. És un estat propi dins d'un altre estat, que seria l'estat espanyol. El País Basc i Galícia també tenen una llengua pròpia. Per a tu també són nacions? Sí, per suposat. O sigui, Espanya és una nació de nacions. Sí. Una bandera? A veure, jo no soc molt fanàtic de les banderes, sobretot amb tota la problemàtica que hi ha ara, però bueno, que sí, suposa que com ara mateix hem d'etiquetar tot, sí, cadascú hauria de tindre una bandera, però amb la que es sentiren representats. El País Valencià té moltes, en principi sí, està la coronada, però el que passa és que ara mateix aquesta bandera està un poc polititzada. Vale. I totes les banderes que tenim així avui dia estan polititzades. Tornem al punt de partida perquè sembla que les coses acaben on comencen. Pablo i jo crec que compartim la mateixa opinió, ho hem estat comentant, que difícil és per a la gent, per a tots nosaltres, definir el concepte de nació. Però bé, pensem que hem trobat un poquet de tot. I res, que per favor subscriviu-vos ací baix al nostre canal. Ens despedim ací de nou al metro de Benimaclet i vos diguem adeu i fins al proper vídeo. Adeu!